Perafita celebrava ahir al matí l'acte central de les Fires i Festes de la Candelera al passant dels Tres Tombs. Fa anys que el municipi celebra la festa en honor a Sant Antoni Abat coincidint amb la Candelera el primer diumenge de febrer. De fet, el carruatge que enceta la comitiva porta les dues banderes, la de la Candelera i la dels Tonis. El passant el formaven una setantena de carruatges i genets. N'hi ha sobretot del Lluçanès, vull dir, perquè, esclar, aquí tenim a Prats del Lluçanès, tenim els carreters del Lluçanès, que sempre són dels protagonistes de la festa, perquè solen portar carros molt ben preparats. Després també hi ha aquí a Perafita hi ha alguns carros locals en els que hi participen, per exemple, els del grup de teatre La Travinella, que sempre munten una miqueta el seu show, i bé, també algun carro que porta nens i nenes del poble, i després gent que ve de la zona, bàsicament de baix a la Plana. És una festa que demostra que els petits municipis tenen activitats culturals de transcendència com aquesta. Abans del passant hi va haver una exhibició d'agility canina a càrrec del Club Agility del Lluçanès, una activitat que es feia per primera vegada. L'agility és un esport que practiquen gos i persona, reforça el vincle, reforça l'obediència, reforça l'equilibri emocional del gos, es fa salut i, a més, el més important és ser divertit. Si el gos no s'ho passa bé, no fa agility. Per ell és com un joc. A més, l'agility originàriament està inspirat amb els salts de cavalls i això, vull dir que si vas a buscar origen té una miqueta de relació una cosa i l'altra. Paral·lelament, una dotzena de parades, diverses de les quals d'empreses i artesans del municipi oferien els seus productes a la fira. La Candelera comparteix protagonisme amb la festa major com a gran cita festiva del municipi, però és la que treu més públic. I aquests dies venen molta gent de Barcelona, i estrangers també en venen, menys, a l'estiu més, però ara venen també. Sí. La veritat és que això d'aquesta festa d'aquí de Perafita està fent molta... es mou molt. I és molt coneguda. De fet, és la festa més important del poble, ja és reconeguda a nivell català i, per tant, lògicament, vindrà força gent, esperem. És un medi que tenim a l'abast per donar-nos a conèixer els productes i vendre alguna coseta també, clar. A la tarda, unes concorregudes curses de cavalls al camí de Can Carbó, un altre dels trets distintius de la celebració, tancaven un cap de setmana d'activitats que havia començat divendres amb la representació teatral de la companyia La Travinella. Dissabte es va presentar el llibre Tal com raja i va haver concert, el sopar i el ball.